Saps què és això? El que estàs sentint és un acord, un conjunt de 3 notes que sonen de manera simultània i que es troben a una distància de tercera. Ens referim a una distància de tercera quan 2 notes conformen un interval i tenen una distància de 2 notes entre si. Si vols aprofundir més sobre els intervals, pots mirar el capítol del Supercampus on els expliquem. Un exemple d'interval de tercera major pot ser de sol a si. Entre les notes sol i si, comptant les notes d'inici i de final, tenim 3 notes, el sol, el la i el si. Si volem formar un acord, haurem de triar una nota i calcular una tercera. I a partir d'aquesta, tornar a calcular una tercera. La primera nota de l'interval dona nom a l'acord i s'anomena fonamental. La segona nota de l'acord s'anomena tercera i la tercera nota s'anomena... Existeixen moltes tipologies d'acords, però en aquest capítol parlarem de les principals. Els acords majors són els que tenen la tercera major, aquells que sonen brillants i alegres. I els acords menors, els que tenen la tercera menor, els que sonen més tristos i apagats. Les escales estan formades per 8 notes i cadascuna d'aquestes representa un grau. La primera nota és el primer grau, la segona nota el segon grau, i així consecutivament. A sobre de cada nota podem construir un acord seguint el mètode que us hem explicat. Hi ha alguns graus de l'escala que són més importants que d'altres perquè generen una sensació sonora molt concreta. A això li diem funcions tonals, i ara en veurem un exemple. Hola, som la Laura. La Maria, la Mila i la Eli, de l'Swelcome Paradise Orchestra. Oi que les cançons ens evoquen sensacions i emocions? Les compositores i intèrprets podem decidir, a través dels acords, quines volem transmetre. Avui experimentarem les funcions tonals i notarem què ens transmet acabar una melodia en funció de tònica, dominant o subdominant. Comencem! Tenim la sensació que la melodia ha acabat amb un punt i final, oi? Això és perquè hem acabat amb la tònica. Ara acabarem la mateixa melodia amb la dominant. Oi que sembla que hi ha alguna cosa per resoldre? I per últim veurem què passa quan acabem amb la subdominant. És una sensació similar a la que tenim quan acabem amb dominant, oi? Ara us proposem un repte. Heu d'identificar quin d'aquests 3 exemples acaba en final de tònica, dominant o subdominant.